Bona vesprada. Anem a començar l'acte d'avui, la tercera conferència internacional al voltant de Vicent Andrés Estellés. Però en primer lloc li passo la paraula a Manel Perucho, el director del Servei de Llengües de la Universitat, perquè ell col·labora en l'acte precisament d'avui. Aleshores, li passo la paraula quan tu vulguis. Moltes gràcies. És un plaer estar així, moltes gràcies per vindre i primer que res voldria agrair al professor Ballester per l'organització. L'organització ha estat, ja estava en marxa quan ens hi vam sumar, va ser una coincidència feliç, volíem proposar convidar el professor Keown a fer una xerrada enguany així i vam descobrir que el professor Ballester ja estava en acció i ens hi vam sumar. Així que agrair-li a ell i al Vicerrectorat de Cultura, a l'organització i també a la secció de dinamització lingüística del Servei de Llengües i Política Lingüística, encapçalat per Rafa Ramos, per la difusió que n'ha fet. Veiem, la idea de que estiguera el professor Keown avui així, més enllà de ser un expert en Vicent Andrés Estellés i en literatura catalana, és que és un exemple de l'interès que pot despertar la nostra cultura més enllà dels seus límits, la nostra llengua i la literatura feta en la nostra llengua més enllà dels seus límits. Si ens llevem de damunt els complexos que tenim imposats i autoimposats, trobem en el món occidental una gran quantitat, una quantitat considerable, de departaments, càtedres, professors que es dediquen a estudiar la literatura feta en català i en particular n'hi ha que estudien la poesia del fill del forner de Burjassot. No conec molt el professor Keown, he tingut el plaer de compartir un parell de converses amb ell i crec que hi ha una connexió evident entre Keown i Estellés, perquè és evident, és palesa la seva estima a la vida. Parles amb persones que s'estimen la vida i te n'adones que hi ha una connexió i que això fa molt fàcil la connexió amb el poeta, amb la poesia, amb el que diu. I és independent de la llengua en què parlen, en què escriu el poeta i la llengua del lector. I això el que em porta és a concloure amb la rellevància de la presència del professor Keown així, com dic, més enllà de ser l'expert que és i de tot el treball que ha fet treball acadèmic en la literatura catalana, sinó com també una mostra de que nosaltres formem part d'una cultura europea, d'una cultura internacional, i donar-li les gràcies per les accions que ella ha pres en la línia de divulgar-la a través de l'Anglo-Catalan Society i de les seues classes a la Universitat de Cambridge. Així que amb això dono pas novament al professor Ballester que vos dirà unes paraules sobre la trajectòria del professor Keown. Bé, en primer lloc, abans de passar a Dominic, li puc dir Dominic perquè fa més de 40 anys que el conec. Sí, sigues discret. Fins i tot igual algun any més. Bé, com sabeu, amb el motiu de la celebració del centenari del naixement de Vicent Andrés Estellés, el grup d'investigació, educació lectora, literària, cultura i societat, amb el Vicerrectorat de Cultura ha organitzat aquest cicle, un cicle que du el títol que és Vicent Andrés Estellés i un poc connectant amb el que estava comentant ara el professor. Vicent Andrés Estellés, i un poc el títol que vam pensar va ser un dels grans poetes europeus contemporanis. I sobretot no era sols pensar en allò que ja és en el poeta valencià més important des d'Ausiàs Marc, que va dir Joan Fuster en la seva introducció cèlebre i que no se l'ha saltat ningú torero ni ningú a nivell acadèmic se l'ha pogut saltar mai, perquè el tenim ahir, és pràcticament impossible, però des d'aquell moment, d'aquelles paraules, és a dir, després també Estellés és possiblement un dels poetes més innovadors de la literatura catalana del segle XX, i això tampoc ho pot. I l'altre vessant que volíem un poc era també tindre en compte això, però sobretot l'aspecte més internacional, és a dir, allò de fer
Enguany, com sabeu, s'està fent molts actes a nivell popular, a nivell acadèmic, a nivell de tot tipus, inclús de traducció, que després podem parlar d'això. Però és a dir, també l'aspecte d'un poeta internacional, un poeta europeu com qualsevol altre. I això era un poc la nostra idea. Com sabeu, el cicle va començar el dia 22 d'abril, sempre dilluns o dimarts, sempre són dies un poc, però és només els dies que hi ha espai en aquesta casa. Per tant, és a dir, això des del mes de gener, ja us ho dic, és així. Per tant, és a dir, després, fins a desembre, passarà igual. Serà, si heu vist el cicle, és dilluns o dimarts. Són en aquell moment els dos dies que tenim espai. Ara crec que n'hi ha això ja. Si algú vol muntar alguna cosa en la casa ho té realment difícil durant l'any. I això era una cosa, i l'altra, sobretot, com us deia, van començar el dia 22 amb Enric Bou, i aquesta és la tercera, i continuarem, i el que es fa és una conferència una volta al mes, farem vacances a partir de juliol i agost, i un poc perquè tingueu també, vos recorde que estarà entre nosaltres Verónica Orazzi, Celia Nadal o Simona Rabec, que serà l'última que vindrà en el mes de desembre. I ja, sense més preàmbuls, vaig a passar a Dominic, que no vaig a llegir tots els miracles i algunes coses que podria contar però que no contaré mai, però podem contar-ho en una cervesa. Fixeu-vos que quan estem ha començat i diu on està la ginebra, el primer que ha dit, no? Vull dir, la broma, coneguent-lo, quina és, el seu sentit de l'humor, no m'atreveixo a dir irlandès. A veure, en primer lloc, Dominic és un bon amic, i és un bon amic, ja ho ha dit també, no només un bon amic, sinó un bon amic dels valencians, és a dir, fins i tot jo m'atrevo a dir que és ja molt valencià, en moltes coses. Sense ofendre. Sense ofendre, però ja és molt valencià perquè fins i tot té casa a València, no? És a dir, té casa a València. Ell se va doctorar, va ser catedràtic de la Fitzwilliam College de Cambridge, se va doctorar en estudis hispànics, i sobretot els seus estudis, monografies, han dedicats no només al fet literari, sinó també al fet cinematogràfic i també a la cultura catalana en general, la qual cosa, i en especial a la cultura valenciana, i això cal tindreu present. Ja ho ha comentat també el meu antecedor, és a dir, formar part durant molts anys de la junta directiva de la Anglo-Catalan Society i ha exercit sobretot també de secretari i de president. Vull dir, no és poca cosa. I ha col·laborat en l'organització de moltíssims congressos internacionals, i una cosa que a mi sempre m'agrada dir d'ell és la feina que ha fet com a traductor i que encara fa, que ha traduït, entre altres, a Salvat Papasseit, a Joan Fuster, per a mi un dels millors llibres de Fuster, que és el Diccionari per a ociosos, de Vicent Andrés Tellers, que sé que està a punt d'eixir, si no s'ha eixit ja, en l'Hotel París, traduït també a l'anglès, i aleshores hi ha Ausiàs Marc. Podem dir que, poca broma, si es fixen, dels 5 autors que s'he dit, 4 són valencians, o 3, des d'aquest punt de vista. I ja un poc per acabar, perquè vull dir, tot el que té, sí que m'agradaria recordar que l'any passat, el 2023, se li va concedir el 32è Premi Internacional Ramon Llull de Catalanística i de Diversitat Cultural. I jo crec que això sempre està molt bé per la seva faena, per la seva tasca de difusió i sobretot d'estudi de la cultura catalana, però també dels nostres autors. I ara sí, sense més preàmbuls, quan tu vulguis, Dominic. Doncs moltes gràcies, Pep, per aquestes paraules tan generoses i simpàtiques, i també, Manel, l'hospitalitat que sempre m'heu demostrat des de política lingüística, que és una de les seccions més importants precisament d'aquesta universitat, i també filologia catalana, evidentment, i el magisteri. Estava pensant que és rar a mi, que no m'agrada pensar massa. En la darrera vegada que vaig estar així actuant, invitat,
va ser precisament per presentar el mural del País Valencià de Vicent Andrés Estellés. Això fou en l'any 1996, als Premis Octubre. La meva intervenció seria magnífica, no?, aquella vegada, perquè hem tardat 28 anys en tornar a invitar-me, però mirant la part positiva espero que me torneu a invitar d'ací a 28 anys en el futur i jo acceptaré encantat. Bé, com posa aquí en aquesta coseta tan maca amb el meu nom i cognom, etc., me posa que catedràtic emèrit de Catalan Studies a Fitzwilliam College, Universitat de Cambridge. Això és cert, sí. I com és ben sabut, els emèrits gaudim d'una latitud i llibertinatge que no coneixen les altres persones. El meu alliberament particular, per exemple, rau en l'oportunitat que ara tinc de refusar el rigor de la neutralitat acadèmica per satisfar la meva preferència pel judici de valor. Per això, sense pèls en la llengua, vull declarar que Vicent Andrés Estellés és un poeta magnífic, un escriptor que em commou una barbaritat, que l'espectre extens de la seva creació em desperta, per una banda, la curiositat intel·lectual i, per l'altra, una vibració en la musculatura somàtica que produeix un humor, una empatia i una emoció del tot corporals. La seva crònica de la vida valenciana de la segona meitat del segle passat, crònica perquè l'expressió del burjasoter és essencialment periodisme en vers, m'informa de la manera més sensacionalista de la condició individual i ensems col·lectiva durant l'època que li va tocar viure. Intel·ligència, gràcia i simpatia, un goig creatiu que jo voldria compartir avui amb tots els presents. Pel que fa al nivell intel·lectual, el treball d'Estellés és sorprenent. Curiosament, aquest és un aspecte de la seva poesia que apenas es recalca, però és molt fàcil de corroborar. El lamentat crític francès Amadeu Calvo elogiava l'originalitat espectacular de l'Estellés dels anys 60 i 70, època de la inventada relació simbiòtica entre el nostre poeta i els seus antecessors llatins. Raó no li falta. Jo tampoc en conec cap cas similar en la tradició europea. Tanmateix, sí, jo voldria examinar el diàleg, no menys intel·lectual, que el poeta enceta amb el bard de Stratford, William Shakespeare. Aquesta conversa fascinant es troba en el breu poemari de 26 divisions, Testimoni d'Horaci, publicat en el 1981, però escrit a mitjans dels anys 50, i que té per base la tragèdia de Hamlet. El gran estudiós nord-americà Harold Bloom solia dir que fer poesia és també fer crítica, i la lectura que Estellés ens proporciona del plantejament shakespearià i la seva rellevància a la València de la postguerra és aclaparadora. La crítica anglesa, amb la seva passió pel textualisme, tendia a assimilar el gran dramaturg des de la perspectiva de la convenció. Això vol dir que les tragèdies han d'interpretar-se per la seva relació amb la tradició. Per això, un enfocament central d'estudi ha sigut la seva arrel aristotèlica. Crucial, per exemple, seria el perfil de l'heroi tràgic, la trista història d'un individu noble que cau en la desgràcia per una feblesa de caràcter, com seria la gelosia en el cas d'Otello. La gran novetat de Shakespeare davant la tradició seria l'aportació filosòfica sobre la condició humana, el concepte de la lliure voluntat que reemplaça la inevitable força del destí del gènere grec, aspecte que es troba cristal·litzat pel famós ser o no ser de Hamlet. I tot això acompanyat de l'admiració del públic i la catarse del desenllaç amb sang i fetge per tot l'escenari. Això no obstant, els crítics anglosaxons d'aquest segle han deixat de banda els fonaments de la convenció
per interessar-se més en un subtext de caire més sociològic. I és precisament aquest element que el Burjassottir prioritza en la seva revisió. Des del primer moment, Shakespeare juga amb una certa angularitat desencaminadora en la forma i el contingut de la seva obra. O en les seves paraules, la seva representació és sempre pregnant with meaning, prenyada de significat. Quan el príncep diu, per exemple, que alguna cosa podreix en l'estat de Dinamarca, aquesta especulació va dirigida més aviat a l'Anglaterra de la reina Elisabet I que no pas al país escandinau. La il·legítima usurpació de la corona de Dinamarca per Claudius, l'oncle de Hamlet, en remet per analogia a l'inici del segle XVII i la crisi que afligia la cort i el poble d'Anglaterra per la imminent mort sense successió de la seva reina verge. Estellés empraria el mateix estratagema en la seva revisió dels clàssics quan l'evocació de la moral de la Roma de l'emperador Octavi es convertia en reflex viu del nacional-catolicisme de la dictadura de Franco. I durant tot el testimoni d'Horaci s'hi fa present la mateixa opacitat creativa. En primer lloc, la col·lecció tracta d'un personatge ben secundari de la tragèdia. Horaci és bàsicament un confident que serveix per fer conèixer dialògicament els pensaments i les intencions del protagonista. I aquest desviament perdura en la representació estellesiana del príncep, pensatiu, melancòlic, aïllat, assegut al merlet més alt, consumit per la inèrcia. Fet i fet, la ineficàcia de la seva condició té ben poc a veure amb el dinamisme venjador de l'heroi del Renaixement que és el príncep de Dinamarca. És més, l'obliquitat de la representació queda realçada per la parcialitat de l'interlocutor. A diferència de l'obra anglesa, on veiem una plètora de perspectives diferents, el protagonista de testimoni és l'únic que controla la narració i sempre interessat. Va seleccionant els elements que ell creu més assenyalats de la tragèdia que va desenvolupant o que el mateix narrador va inventant. D'aquesta forma, Estellés postula com eix central de la nova versió de Hamlet un relat parcial que sembla que no té res a veure amb l'original. D'aquesta forma, el Burjassottir, com a crític, es mostra sensible a una dimensió subterrània de l'argument shakespearià, és a dir, la tergiversació comunicativa. Hamlet cerca d'assegurar-se de la veritat de la informació, però sempre sospita de la seva font. I la lluita del príncep per lliurar-se de la fabricació és la mateixa que tenia el públic valencià davant un règim totalitari que aprofitava el seu control dels mitjans de comunicació per imposar la seva confabulació ideològica. Un bon exemple seria el nodo setmanal en els cinemes. Fet i fet, el control de la informació en remet fins i tot a un problema familiar en el món d'avui, la desinformació o les notícies falses, o tal com ho diem en anglès, fake news. Hamlet, assabentat de l'assassinat del seu pare per l'espectre, altrament dit, per un fantasma, es nega a actuar sense proves i en el muntatge dramàtic de la famosa ratera procura provocar la reacció culpable de son oncle, reacció que el príncep pot observar empíricament. I la cerca d'informació verídica i la manera de la seva consecució arriba a ser un tema clau. Claudius busca la raó de la bogeria del seu nebot i encarrega la vigilància d'aquest a Rosencrantz i Guildenstern, suposats amics del príncep, però que són realment topos del rei.
i el seu ministre i col·laborador Polonius es col·loca darrere d'una cortina per escoltar la trobada entre el príncep i la seva filla Ofèlia per tal de cerciorar-se de la intenció del príncep. Evidentment, subterfugi, vigilància i l'amenaça ambiental d'aquests fan pensar necessàriament en el sistema d'espionatge vigent en el regnat d'Elisabet, instaurat per l'execrable mestre d'espies i caçador de catòlics, el brutal Henry Cecil, i la seva mà dreta, Francis Walsingham. El cisma d'Anglaterra havia creat un antagonisme religiós d'allò més fort, que donava lloc a complots, acusacions i delacions, sovint inspirats més per l'avarícia i la venjança que per la fidelitat a la corona. I Shakespeare, amb la seva filla catòlica detinguda, va viure l'experiència amb tot el seu horror. Aquest període és l'inici de l'espionatge a Europa. Ho confirma el retrat de la reina, que podeu veure ací, amb el seu vestit ple d'ulls i orelles. En les solapes se veu clarament ulls i orelles. Els súbdits, majoritàriament analfabets, havien de saber de la ubiquitat d'aquesta supervisió. I en aquest ambient d'espionatge, doncs, no és gens sorprenent que la plec estellesiana de 26 poemes s'enfoca en els règims escòpic amb 67 verbs o sinònims i aural amb 25. Ulls i oïda, precisament les antenes humanes que proporcionen la informació. No cal dir que faltaria poc perquè Estellés relacionara aquest espionatge amb la València de la postguerra, amb els seus consells de guerra i les multitudinàries denúncies efectuades contra rojos o republicans, tal com ens informa tota la historiografia. En las numerosas comisarías improvisadas, gobierno civil y cuartelillos de la Guardia Civil se formaban largas colas de delatores y denunciantes durante muchos días. No era necesario demostrar la veracidad de la denuncia y tampoco se hacía público el nombre del denunciante. Les terribles conseqüències d'aquests testimonis verídics o falsos formaven part de la vida diària en els dos llocs, amb tortures, justícia sumaríssima i execucions. Estellés ens facilita un exemple en el poema 6, que recorda la violència del castell de Dinamarca. Són actes casuals, judicis prematurs i morts inesperades, assassinats inhàbils i al capdavall intents perversos mentre moria Ofèlia sense comprendre res. La referència a Ofèlia invita a una comparació amb les dones en el poemari d'Estellés. La nimfa danesa mor ofegada en un estanc i plorant la difunta, el seu germà Laertes en recalca l'associació. Too much water hast thou, poor Ophelia. I l'aigua, l'element tan maleable i complaent, arriba a relacionar-se amb la dona en general, motiu que el Burjassotè reprodueix en el seu testimoni. Només caldria mirar el primer poema per adonar-se'n, i citaré solament les paraules subratllades. La pluja de desembre, mentre Constance es mulla, pel qual s'escorre l'aigua i Constance es detura. Agraïment per l'aigua que cau damunt la brossa i cau pel seu cos, alegre envers el sexe. Curiosament, l'aigua, substància proteica i amorfa, arriba a identificar-se en Hamlet amb un altre tema netament femení, és a dir, la dilatació. L'aigua és per natura difícil de retenir, s'escampa i s'expandix i apropiadament combina amb la dilatació en un acte netament femení, és a dir, el part.
I aquesta dualitat es reitera en les dues obres que comentem. La descripció de l'ofegament que ens conta que Ofèlia, víctima del control exercit per son pare, son germà, el rei i Hamlet, va caure into the weeping brook, her clothes spread wide. I aquest concepte revela el geni de Shakespeare. El verb dilatar es confon homonímicament amb delatar i el seu significat de denunciar, especialment a l'autoritat corresponent, recalca el subtext de la corrupció i les denúncies no justificades en els dos països. Apropiadament, la dilatació i els seus sinònims caracteritzen el discurs de tots els personatges. Fet i fet, el primer diàleg ens en forneix un exemple adient. Bernardo, who's there? Francisco, nay, answer me, stand and unfold yourself. Unfold yourself, desplegar-se, un parla del tot metafòric. A més, Hamlet no para de dilatar la seva missió de venjança, dubtant sempre de la veracitat de la informació fornida. El sentit d'ampliació es manifesta així mateix en la incansable verbositat de Polonius, el pare d'Ofèlia, que dona lloc directament a la seva mort. Quan el príncep el mata, en descobrint-lo darrere la cortina, crida «How now, a rat!». Rat és el terme col·loquial encara avui per un delator. I Estellés segueix una línia idèntica entre el secret i la dilatació femenina. En el número 3, l'impuls eròtic de la Cheryl té una esplendor oculta de coses que no es podien anomenar com són, car hauria d'escriure massa folis potser. En el següent poema, la Lota mira la foscor del carrer i els pits amb les joies articulats en l'extensa sintaxi de Proust. Els mateixos elements combinen amb la distensió literària en el nou, on l'experiència libidinal de la Meretriu queda resumida per la brisa culta i els versos de llargues síl·labes que hi salten amb l'aprovació de Virgili i Garcilaso. Serà en el 18, tanmateix, on la interacció de tots els components, sexualitat i control, secret i difusió, poder i amenaça, s'aprecia de la manera significament clandestina. Havent iniciat una dansa lentíssima, Cheryl passa per la casa invitant, suggerint i convocant religions, amb aquest gran desig que es calles, tentaculars i múltiples, plenament invencibles. Per tant, emprant el mateix concepte i la mateixa imatgeria que el seu antecessor anglès, Estellés construeix al·lusivament una visió impactant de la vida diària de la postguerra, amb la seva violència implícita dirigida gairebé de forma immanent contra la població civil i mantinguda execrablement per la connivència d'una part d'aquesta. Evidentment, davant la contundència de l'opressió i l'obstacle d'una mentalitat col·laboracionista, tota resistència esdevingué inútil. I és precisament aquest derrotisme que convenç el nostre Horaci, a diferència del seu homòleg shakespearià, a callar i no fer constar el seu testimoni. Els dos primers versos, de tot allò que he vist, de tot allò que sé, m'ha vingut un desig enorme de callar, els últims dos, però no vull dir res, però no puc dir res. Amb el seu silenci, el narrador no fa més que seguir el corrent dels seus compatriotes valencians, triant l'opció fàcil de no emetre una declaració verídica de les escenes que ha presenciat. I raó no li falta. Les conseqüències podrien ser nefastes. En la seva tesi sobre la repressió franquista a l'Horta Nord, Pau Pérez confirma que donar testimoni verídic portava problemes fins i tot pels mateixos franquistes.
Petit fet, alguns alcaldes nacionalistes caien en la desgràcia oficial precisament per dar testimoni en defensa dels seus homòlegs republicans, afirmant la seva correcta actuació durant la guerra. Per tant, aquest latentíssim assaig líric posa en evidència el zeitgeist de la postguerra, l'acceptació general de la supressió de la veritat i la propagació de la fal·làcia com a eines de manutenció i propagació del règim. Altrament dit, fake news, precisament el subtext de Hamlet. Deixant a part aquesta cultíssima meditació shakespeariana, un exercici revelador dels estudis de traducció pot ajudar a veure la coincidència de l'especulació estellesiana amb la poesia contemporània anglesa. En els seus Descriptive Translation Studies, Gideon Toury proposa com a element essencial una reflexió respecte del lloc que podria assignar-se a l'escriptor en la jerarquia de la cultura d'acollida. I aquesta qüestió revela, en el cas de l'Estellés, unes sintonies força interessants. Forneix, per exemple, l'ocasió de veure amb ulls de fora la figura d'aquest individu tan i tan valencià i de comprendre la relació intertextual del seu vers amb els corrents lírics europeus. De fet, són precisament aquestes facetes que fan acte de presència en les horacianes dels anys 60, especialment en el camp del reportatge periodístic. I sense comentar-ne l'originalitat espectacular de la inventada relació simbiòtica entre el poeta i el seu homòleg llatí, podria comentar la presència d'Estellés al centre del cor internacional. El Plan de Estabilización de 1959 canvià fonamentalment la vida a Espanya. Recolzada pels beneficis de l'emigració massiva i el turisme, l'economia va créixer de forma espectacular i en termes econòmics la vida començava a semblar la d'altres països de l'Occident. Malauradament, el sistema polític continuava igual, exemplificada en la nostra localitat per l'anomenada Batalla de València, raó de ser d'aquest poemari. I Estellés ens ofereix un exemple planer en el poema 51. Aquest any miserable, 1963, serà molt recordat i molt amargament. Vicent Ventura, desterrat a Múnich o París, Joan Fuster a Sueca, jo escric i espere a Burjassot, mentre pels carrers de València la gent obscena crida i crema un llibre. Aquest conflicte entre l'espanyolisme recalcitrant i el catalanisme radical i progressista, tristament vigent encara als nostres dies, va esclatar el 1963, després de la publicació de El País Valenciano i Nosaltres els Valencians de Joan Fuster. Foren precisament aquests llibres que l'esmentada gent obscena cremava en foguera, conjuntament amb l'efígie del seu autor, també incinerada en les falles del mateix any. Tot i amb això, l'interès periodístic de l'Aplec no es limita al panorama domèstic, sinó que evoca de forma sorprenent la crisi de la vida de l'Anglaterra contemporània. El decenni significà per les nostres illes la recuperació econòmica després del racionament de la postguerra i, igual que València, el Regne Unit va patir una crisi conjuntural del 1963. John Profumo, el ministre de Guerra del govern conservador, va haver de dimitir després d'admetre una relació adúltera amb Christine Keeler, una prostituta sentimentalment associada amb el responsable d'afers militars de l'ambaixada soviètica a Londres. L'escàndol, amb la revelació que en la seva declaració al Parlament Fumo havia mentit, va fer trontollar el Partit Conservador i va acabar amb la carrera política del primer ministre Harold Macmillan, donant lloc a la victòria del Partit Laborista en les eleccions de l'any següent. L'adaptació estellesiana de l'afer
en el poema 66 és interessant per la representació de l'esdeveniment que constitueix una mena de reportatge amb clares ressonàncies de la premsa sensacionalista. El burjassoteo ressalta, per exemple, la sordidesa voyeurista de les orgies sexuals organitzades per l'insidiós Dr. Ward, especialista osteopàtic i proxeneta de polítics i de la jet set que solia gaudir de la feina de les seves xiques mirant l'activitat per un doble espill. Una vegada més es nota la presència de la vigilància en el context del control i de la coerció dirigida contra la població. L'element fascinant, tanmateix, no deixa de ser la superimposició del cas en el context local que trobem en la comparació que feia Suetoni, personificació del blaverisme, entre el poeta Horaci i el Dr. Ward. I aquest empelt sorprenent de la no tan neta i noble vida cultural anglesa en el clos tancat de la València franquista forneix una visió emotiva de l'alteritat i, paradoxalment, de la identitat de l'experiència de corrupció entre la vida política d'ací i d'allà. Quan el Ministerio de Información y Turismo proclamava en la seva campanya a Europa Occidental que Espanya és diferente, el nostre poeta sembla insistir en la similitud, alegant potser la ubicua sordidesa de la repressió i de les notícies falses per tot el continent i, sobretot, igual que amb Shakespeare i testimoni d'Horaci, la dona com a víctima d'aquest exercici. La insistència en l'any 1963, tanmateix, no podia ser més fascinant en termes sociohistòrics, ja que la fita arriba a significar un moment clau en termes socioculturals. Al progrés econòmic i la batalla de València caldria afegir l'assassinat del president Kennedy i, a l'Anglaterra, un dels episodis més notoris de les nostres lletres. Fet i fet, el poeta Philip Larkin, una de les veus més brillants de la postguerra, assenyalà aquesta conjuntura com un moment crític de canvi amb el seu poema Annus Mirabilis. El terme, és clar, s'havia emprat històricament per descriure 1666, quan el gran incendi de Londres i la seva reconstrucció posterior va canviar radicalment la vida a Anglaterra. Ignorant l'afer Profumo, que canta per la seva absència, Larkin se centrà en un element literari, l'abrogació de la prohibició per obscena vigent des de 1928 de la novel·la de D.H. Lawrence, Lady Chatterley's Lover, l'amant de la Lady Chatterley. I basant-se en aquest esdeveniment, va poetitzar l'arribada d'una nova època de llibertat individual amb la introducció coetània de la píldora anticonceptiva i l'eclosió de l'era pop i les seves llicències. I la barreja de registres, tan típic de l'humor dels tellers, es troba també en aquest poema en el contrast entre la grandesa real del títol, Annus Mirabilis, i l'envergadura del canvi sociocultural i, per l'altra banda, l'egoisme patètic de la referència personal i la banalitat de la prosòdia i vocabulari. Voleu, perquè vaig a recitar en anglès perquè me sento més confident en això, més confiança. I és genial, sona fantàstic això en anglès. Sexual intercourse began in 1963, which was rather late for me, between the end of the Chatterley ban and the Beatles' first LP. Up to then, there'd only been a sort of bargaining, a wrangle for the ring, a shame that started at 16 and spread to everything. Then all at once, the quarrel sank. Everyone felt the same, and every life became a brilliant breaking of the bank, a quite unlosable game. So life was never better than in 1963.
though just too late for me, between the end of the Chatterley Ban and the Beatles' first LP. D'aquesta forma, el procés jurídic que acabà amb la veda arribà a posar en evidència la irrellevància dels valors tradicionals que van anar evaporant davant l'adveniment d'una nova època d'alliberament personal. I igual que l'anacronisme del braverisme a València, per desgràcia victoriós, l'afer va convertir-se en un circ grotesc. I Larkin va explorar magistralment les possibilitats expressives i alhora ideològiques d'aquest conflicte d'una manera semblant al Burjassottir. El sorprenent canvi de registre del lirisme més elevat a la baixesa col·loquial és típic dels dos. Si Larkin se sentia incapaç de rebel·lar i oposar-se a les insuficiències de la seva classe, la classe benestant, almenys les posava en evidència per mitjà d'un contrast entre la duresa de la vida real i els valors tan espuris com especiosos de la petita burgesia. I l'impacte resultant de l'exposició planera d'aquestes febleses i la ironia de la seva comunicació, flegmàtica i reservada, qualitats tan admirades per aquest agrupament social, és contundent. Fet i fet, la seva manera de posar en evidència la fragilitat del món institucional és idèntica al recurs a la grolleria lingüística habitual en el seu homòleg valencià, tal com es veu en This Be the Verse, on el plantejament freudià, filosofia dominant i tan crucial a la manera de ser de l'època, queda posat en evidència una vegada més per la baixesa de la dicció. I ara tornaré a recitar. Això sona fatal, en anglès, i és per això que m'agrada tant. They fuck you up, your mum and dad. They may not mean to, but they do. They fill you with the faults they had and add some extra just for you. But they were fucked up in their turn by fools in old-style hats and coats who half the time were soppy stern and half at one another's throats. Man hands on misery to man. It deepens like a coastal shelf. Get out as early as you can and don't have any kids yourself. Potser fos apropiat comparar degudament el posicionament ideològic dels dos autors. Per una banda, el món d'Estellés és proletari, reivindicatiu i popular, anava a dir saludable. El demotisme del seu llenguatge, la defensa de l'horta i de la seva manera de ser, confirma una presa de posició immediata tant en el seu sentiment nacional com en la seva estètica, és a dir, d'atacar el bon gust de l'establishment. Larkin aconsegueix el mateix efecte posant en ridícul els valors anacrònics i netament noucentistes de l'Anglaterra més emblemàtica, sense saber abandonar mai, però, el privilegi que li proporciona aquest mateix sistema. I no puc resistir il·lustrar aquesta divergència mitjançant la comparació d'unes fotos famoses. Respecte d'Estellés, un bon nombre d'imatges atesten la seva entrega a la causa del seu poble. Coincident amb la seva defensa moral de la pàtria, el trobem moltes voltes retratat contra una paret i els seus grafits, o amb el puny alçat en algun míting reivindicatiu. La imatge per antonomasia en aquest context és la foto que descriu l'autor en homenatge silenciós davant el monument als maulets a Xàtiva. Aquesta pedra, segons la terminologia comuna, l'únic memorial nacionalista en tot el País Valencià, s'uneix lapidàriament a l'apologia moral del Burjassottir del seu poble. Pel contrari, la representació clàssica que tenim de Larkin en la frontera septentrional d'Anglaterra és de l'anglès per excel·lència, formal, correcte, d'una modèstia indumentària i els adjectius que sorgeixen d'un escrutini de la seva cara
completament mancant de sang i vitalitat, serien aquells més típicament associats amb l'educada indiferència de l'estoïcisme anglès. Els ulls tampoc ofereixen cap espurna d'espontaneïtat ni se dignen a reconèixer la significança de la bandera de Sant Jordi que, fent-li costat, explica la raó del retrat. La nacionalitat anglesa de la petita burgesia sembla clar. És una virtut que es transmet insensiblement per una osmosi discretíssima i inerta. Aquí, al límit geopolític de la civilització autòctona, la flegma que categoritza la impassibilitat del rostre denuncia la fragilitat d'aquests mateixos valors que l'escriptor havia aïllat tan agudament en la seva brillant obra. Curiosament, a l'altra part de la frontera, una enorme pancarta rudimentària amb un rerefons estrident i popular avisa al viatger que està eixint d'Escòcia, terra de bellesa romàntica, replena de la passió celta i calor humana. La vibració hospitalària del seu imperatiu en dialecte local, haste ye back, tornau prompte, no podia impactar més amb la correcció i fredor de la reserva anglesa evident a pocs metres de distància. I fora apropiat concloure així mateix amb una mirada comparativa del sentiment nacional talment es deixa veure en Estellers amb els seus homòlegs anglesos. En primer lloc, es fa conèixer una elevada espiritualitat en els versos del Burjassottir, el misticisme de l'ascensió del poeta al pedregós altar de la pàtria, esmentat en el prefaci al reclamatori moral del País Valencià, el canto general d'aquesta terra, es veia anticipat en el famós himne «Assumiràs la veu d'un poble». Així, el poeta exercix la funció d'hierofanta de la seva comunitat, d'una forma semblant al surrealista J.B. Foix, amb un taranà espiritual gairebé de profeta o Moisès expiatori. I tindràs fam i tindràs set i no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teves gens. I la mateixa formulació és també un lloc comú en el panteó anglès, com el panegíric famós de William Blake, que a diferència de la visió de la petita burgesia de Larkin, recalca precisament el mateix transcendentalisme en la seva determinació de construir la ciutat de Jerusalem en el camp de l'Albió. Com veiem en l'última estrofa, I will not cease from mental fight, no cessaré la meva lluita mental, nor shall my sword sleep in my hand, ni dormirà la meva espasa a la mà, till we have built Jerusalem, fins que no construïm Jerusalem, in England's green and pleasant land, en la terra verda i agradable d'Anglaterra. Tot i amb això, el Burjassottir defensa també una perspectiva molt més modesta, graciosa i literalment d'anar per casa, tal com es veu en el llibre d'Exilis. Els últims versos aquí, allà en l'altra ribera, l'altra part de la vent, hi ha xiques aixugant-se les llargues cabelleres, etc. Indica que estem al final dels anys 50, amb la primera onda de turistes, suposem que escandinaves. Aquestes estiuejants en l'altra ribera respiren un altre ambient de llibertat i democràcia. La vida de l'autor és molt diferent, reduïda, això sí, però alhora més sòlida i entranyable. La seva pàtria, i m'encanta aquesta formulació, és la roba estesa de les seves veïnes, sobretot les peces més íntimes de la roba interior, comunicada per una lexis graciosament generalitzada que contrasta amb el tarannà domèstic de l'escena. Si l'amor pel país és elevat i espiritual, existeix clarament un context definit i local. La pura i sola pàtria del Burjassottir és l'experiència envoltada pels tendres paràmetres del veïnat, precisament els més íntims dels vestits secrets que no es veuen mai.
D'aquesta manera, el sentiment nacional dels tallers té poc a veure amb els horitzons de les grans aventures imperials o, en el cas de Blake, la transcendència de les missions bíbliques. I aquesta localització s'aprecia així mateix en les referències a la nutrició. La nova disciplina d'estudis gastronòmics ens ensenya que la dieta és també evidència del fet diferencial i no hi ha millor apologista per la cuina valenciana que el de Burjassot. Des del pimentó torat enramat per l'oli cru a l'arròs, peix, fruita i vi, l'alimentació particular és fonamental a la manera de ser del nostre escriptor. I per a demostrar la coincidència amb l'actualitat dels moviments més populars i menys imperials del sentiment nacional, voldria posar, per exemple, un conjunt estrafalari d'artistes d'Anglaterra, és a dir, Fat Les. L'enfant terrible de la nostra escena artística contemporània és Damien Hirst. Talment es pot apreciar d'aquesta foto on, vestit de Hamlet, té a la mà una calavera encrostada de diamants, on durant les presentacions l'escultor sol passar la llengua en les òrbites. I conjuntament amb el contrabaixista de Blur, Alex James, i l'actor Keith Allen, el grup va ser responsable de la cançó de la selecció anglesa d'uns mundials de França de 1998. El futbol, evidentment, a Anglaterra és popular, festiu i com el poble en marxa del llibre de meravelles multitudinari. Mirant la lletra del vídeo que ara us posaré, veiem de la lletra Where on earth are you from? És una voluntat de conèixer gent fora de la seva parròquia. We're from England. Where you come from do you put the kettle on? D'on sou vosaltres? The kettle on és bullir l'aigua per fer te, no? The kettle és l'eina que gastem per bullir l'aigua. Can I introduce you please to a lump of cheddar cheese? França, clar, és el país dels formatges, però a Anglaterra n'hi ha també un reconeixement de la humilitat compartida, no? De fabricar el formatge, però també reconèixer la diferència entre l'estil. Knit one pearl, one drop, one curl, one m'encanta, perquè és el llenguatge per punt, per tricoteig, no? Jo sempre recordo les meves ties quan anaven cantant això, knit one pearl, one, són les instruccions de fer punt. I aquesta penúltima estrofa, mi mamma migrant. M'encanta això perquè mai no sentiries dir això al rei Carles d'Anglaterra ni ningú de la família real. En anglès correcte seria mother, father, grandmother and I, però aquí tenim un dialecte, no? Un ús dialectal molt més estèlies i hi molt més de família. Que van a França, era l'estació des d'on s'agafava el tren per anar a París, i que portaven a bucket of vindaloo, un cubo, una galleda de vindaloo. La cuina anglesa és tan pobra que hem d'importar els plats exòtics, i això és el cas amb el curri. També és la inclusivitat, no, de la immigració des del subcontinent de la Índia. Els hindús que viuen en el nostre país van portar la seva cuina, i el vindaloo, el curri, ara s'ha fet emblemàtic de la cuina anglesa. Vale, això ara he d'avisar, no sé com controlar aquí la veu, així que podríem començar amb massa veu o massa poc, i intentaré anar arreglant, no, segons el cas. Put the kettle on.
Can I introduce you please to a lump of cheddar cheese? Knit one, purr one, drop one, curl one. Kick it. Me mum and me dad and me gran went off to Waterloo. Me and me mum and me dad and me gran in a bucket of Vindaloo. Bucket. Vindaloo, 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 na na. Vindaloo, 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 na na. Vindaloo. Fantàstic. Ja se sentirà d'ací a 12 dies, no, amb el campionat europeu de seleccions. Sí, això és bàsic, és l'estímul d'una classe. Sí, quan estem estudiant estellers, allà els posa aquest vídeo, els dic, molt bé, similitud i diferència amb l'estelers. I sí, hi ha unes respostes fantàstiques també. Que, per exemple, bàsicament el vídeo és un pastix d'una altra cançó d'un conjunt de Manchester, The Verve, Bittersweet Symphony. En aquell vídeo, el protagonista, idèntic al nostre, passeja pel barri de forma egoista, passant del públic, topant amb la gent sense poder demanar perdó i fanfarronejant. Clar, la diferència aquí és que al final, el protagonista comença així, però al final el convencen de la seva equivocació i torna a ser una persona normal amb tots els altres en la seva celebració. M'encanten les caricatures nacionals, no? El soldat anglès amb el tambor, el francès amb la samarreta i cebes, i els orientals, que són fantàstics, no? Semblen dos sumos vestits amb calçotets, solament, que era un aspecte que també identifiquen, no? Els calçotets, no? Sí, i la diversitat, sobretot. Som un país de migrants, diversitat que caldria celebrar i que se celebra en aquest vídeo, no? Doncs, resumint, Estellés és valencià, si me pariren i així estic. És poeta popular, tan popular com el mercat anònim de Londres que acabam de veure. I especialment és el poeta del seu poble, el valencià, dins la tradició catalana. Tanmateix, com Francesc Parcerisses va indicar fa 4 decennis, Estellés és també culte, o més aviat cultista, i un escriptor netament acadèmic.
la seva dependència de Shakespeare, la seva coincidència amb els contemporanis anglesos i, last but not least, l'humor de la seva aportació li fan un poeta actualíssim, tan viu per un lectorat internacional que en les classes a Cambridge l'estudiem d'una forma comparada amb els artistes més destacats del panteó anglès. I tot demanant perdó per la meva selecció com a emèrit dels meus elements preferits de la veu de l'Estellès acaba així. Bé, després d'aquesta suggerent i provocadora xerrada, conferència, ara és vostès si volen dir alguna cosa, si volen preguntar, si tenen algun dubte. És el moment perquè podem aprofitar de tindre així a Dominic Keown per aprofitar-lo. I receptes al curri tinc també, si també interessa. Tinc una pregunta. Bueno, ja comença Manel. Jo tinc una pregunta. Potser Estellés coneixia l'Arkin? L'Arkin coneixia Estellés? No ho dubte. Podria ser. El que m'interessa però és la increïble coincidència que n'hi ha entre els dos. La diferència, jo diria, és que l'Arkin és un individu molt trist que de la classe, no alta, però mitjana, cap a la classe mitjana cap a dalt. Va anar a la Universitat d'Oxford als anys 59, vivia en un cercle de poetes. Va marxar de Londres i va arribar a Belfast, era bibliotecari universitari. I després va anar a Hull, en el nord-est. I a pesar de totes les seves temptatives d'integrar, no ho va poder fer mai, sempre es notava diferent. Mentre amb l'Estellès el sentiment col·lectiu és per tot arreu. Total, veig l'Arkin més cínic, més amarg, fins i tot. Molt crític, igual crític l'Estellès, però sense aquesta calor humana que notem amb el burgesater. Sí, abans he de dir que se m'ha passat explicar una anècdota que li vaig demanar al professor Keown a Dominic que em diguera si volia alguna cosa a destacar en la presentació i em va dir, podries explicar, i això va també a col·lació del fil de la connexió que tenien, no? Que el va convèncer, això va ser quan eres estudiant a Sheffield? Sí, exactament, això als anys 80. De ser president honorífic de l'equip de futbol d'hispàniques de la Universitat de Sheffield. Perquè hi havia un coneixement personal i una connexió evident. Sí, era molt divertit. Això era la primera vegada que el vaig conèixer, que vaig anar a Tres Forques, al pis on vivia. I la sessió va començar, però molt correcta, com si fóssim anglesos. I a poc, i a mesura que la seva dona anava apartant-se per entrar en la cuina, canviava, no? Es canviaven les tallers que coneixem, no sé, i me deia coses que què feu a part d'estudiar poesia a Sheffield? No, és que feu festes i tal, aneu lligant i tal, i jo, clar, és que estava totalment bocabadat, és que no sabia què fer, no? Sobretot quan la seva dona tornava a entrar. Ostres, no. I Estellès continuava, no? Sí, el sonet és una forma particularment difícil de dominar, no? Jo és que tenia una cara d'idiota en aquell moment. Però sí, és que quan li ho vaig demanar, dic, bueno, sí, tenim 2 equips de futbol, els juniors, que són els de grau, que tenen una interlocutora de televisió, una que llegia el telediari, com la seva presidenta, i nosaltres, els iaios, vam pensar que el més ideal per nosaltres seria un Estellès, un poeta, igual que nosaltres, no, bàsicament, igual de bàsic. No tinc
que vaig anar a casa seva amb un exemplar del llibre de Meravelles i m'ho va signar l'amic Domènec de part de Vicent Andrés Tessellers, que ocupa amb honor el lloc de president del seu equip de la Universitat de Sheffield. Genial. Pots obrir la ginebra. Jo li vull preguntar què és el que més li ha agradat de l'obra d'Estellés i també què és el que li ha costat més d'entendre de la seva pròpia forma d'escriure. És una bona pregunta, no sé si podria seleccionar, no? M'encanta, sempre m'ha agradat la gent no conformista, no? I veig això en Estellés gairebé en tots els poemes, no? Hi ha una determinació de ser contrària a la situació vigent. Però no solament políticament parlant, però també amb la literatura, amb la poesia. És que això es nota mogolló, no? Amb la seva problemàtica relació amb Ausiàs Marc. Estima Marc, però també el detesta, perquè Marc és tan immens com personatge literari que ell. És per això que mai no te trobes davant un poema soso. No? És que sempre, fins i tot, escriu massa, això està clar. No? Podem determinar un 20% de la seva obra és brillant, però hi ha molta poesia que sobra no és la paraula, però no impressiona tant com l'altre apartat. Però quan encerta és brillant. M'encanten les Horacianes i l'exili d'Ovidi, precisament per la nova fórmula. No? És una manera d'escriure que no he conegut en cap altre, en la cultura de cap altre país. Ho trobem potser amb el poeta portuguès Fernando Pessoa, no? Que escrivia amb un pseudònim diferent en cada obra de poesia, però Estellés és aquesta confabulació, és que ell arriba a ser el poeta Horaci. Tant és així que ell, com a poeta Horaci, pot preguntar als amics valencians que té, no? Com a Fuster i Estellés. I originalíssim aquesta manera de reinventar, no? Una tradició poètica. Per tant, crec que això sí. El seu manca de conformisme i també els assajos que tenia, la relació que tenia amb els poetes clàssics. El que us puc dir, no sé si interessa, és que els meus alumnes agafen un cert efecte, no? Per Estellés. És genial durant una classe, quan veus la sorpresa, no? Comencen a comprendre el que estan llegint, i la sorpresa és total, i la quantitat de vegades que me pregunten però ell està dient així el que jo pense que està dient? I dius que sí. I curiosament farà 5 o 6 anys teníem una xica molt modosa, rosa, típicament anglesa, no? I me diu, això és fantàstic, és brillant. Me va sorprendre un poc, no? Perquè no era la seva imatge de dona modosa, no? De la seva classe. I me diu, a mi m'encanta el rap, soc rapera, i jo començava a al·lucinar. I me diu, en lloc de fer aquest assaig, no assaig o comentari sobre Horacianes, puc fer un rap dedicat a Estellés? Sí, clar. I va fer 2, un en català i l'altre en anglès. I si teniu ganes el tinc aquí, voleu sentir? Anem a veure, això serà més interessant que la meva resposta. Crec que en alguna part... Sí, comencem amb la versió catalana, que és un entretants, no?, del llibre de Meravelles.
no sé si això funcionarà, espero que sí. No es veu. No se ve. Bueno, se sent. Un entretants com esperen i callen, un entretants. Un entretants com esperen, treballen, un entretants. On està la presentació? És que la presentació la té descarregada. Està descarregada. A veure, sí, ho tanquem d'ací, ja està. No? No guardar, no? Molt bé. Molt bé, ara sí, ara ho tenim. ja va. Vinga, ja ho tenim. A darrere que guanyem. Ella es diu La Tònica. No Valtònica, La Tònica. Un entretants com esperen i callen, un entretants. Un entretants com esperen, treballen, un entretants. Un entretants com esperen, badallen, un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, gemeguen, un entretants. Un entretants com esperen, s'ofeguen, un entretants. Un entretants com esperen i preguen, un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, barallen, un entretants. Un entretants com esperen i tallen, un entretants. Un entretants com esperen i callen, un entretants. Un entretants. Genial, no? No, Però t'havia fet una altra pregunta, que era el més difícil que havies notat d'Estellers, el més l'altre. difícil d'Estellers. Per a tu. Bàsicament tot, 90%. No, és que és difícil perquè la meva família és de l'Irlanda del Nord, no? Som d'Ulster i per tant conec aquesta mentalitat reivindicatòria, no? Que això que des del primer moment sabia de què anava Estellers en la seva defensa del País Valencià i de la catalanitat de València, no? I és per això encara jo crec que el que trobo jo més difícil és quan comença a desintegrar-se la seva personalitat, no? Com després de la mort de la seva filla, escriu Primera Soledat, i la nit. és terrible, no? De llegir, és una tortura bàsicament, i crec que això sí és la part que no voldria. Sé que he de tornar perquè com en la Clau Cobri dels anys, això també, però més controlat, no? El que tinc és la versió en anglès, si voleu. Que no prefereixo no parlar ni contestar a preguntes difícils, no? One of the crowd, yeah. Crec que tinc la lletra en alguna. Bueno, no, posaré. La lletra és one of the crowd, un entre tants, no? I diu, I'll say it really loud. I'm one of the crowd. Forget the master race. Oblideu-vos de la raça mestra. They're a big disgrace. We're just a bunch of people, un grapat de gent, living in the same place, visquent en el mateix lloc. Get off your cloud, això és referència a una cançó dels Rolling Stones, que és baixar del meu núvol. No? Get off your cloud, say it aloud, you're just one of the crowd. Vale. És que té un to diferent.
I'll sing it really loud and say I'm one of the crowd. One of the crowd. I'll say it really proud, yeah, I'm just one of the crowd. Forget the master race, that notion is a disgrace. We're all a bunch of people living in the same place. So milk the sacred cow, so get down from your cloud and just be one of the crowd. One of the crowd. I'll sing it really loud and say I'm one of the crowd. One of the crowd. I'll say it really proud, yeah, I'm just one of the crowd. Forget the master race, that notion is a disgrace. We're all a bunch of people living in the same place. So milk the sacred cow, so get down from your cloud and just be one of the crowd. El millor d'això és que jo tinc el Quina nota li vas posar? el millor, una matrícula per això és brillant perquè també capta en la versió catalana, no, la duresa, però l'humor, la gràcia en la segona versió. Alguna qüestió o algun dubte o alguna pregunta més? Hola, volia aprofitar l'avinentesa perquè anem a recitar Hotel París a l'octubre a la Politècnica, un taller de poesia que tinguem a la Politècnica que es diu Polímnia. I aprofitant que has dit que aneu a treure la traducció, no? I m'agrada molt allò que has dit de les notícies, no? El periodisme fet poesia, perquè em sembla que defineix bastant bé aquest poemari. Us pots parlar d'ell, per favor, una miqueta, la teva visió? De l'Hotel París. Sí, Irene és aquí, que és experta en l'Hotel París, que també ens pot ajudar. Sí, és una col·lecció fascinant, no? És molt dura, i també hi ha tota una sèrie de coses relacionades amb la narració, no? Que una altra volta és un home que està comentant tot, un home que tampoc és de fiar, perquè ell també es mostra molt covard en moments diferents, no? Comença a critica el sistema franquista i l'explotació la dona sobretot, però en uns moments determinats, en lloc de donar el pas i, com Horaci, no? Donar testimoni, es nega, desapareix, torna a unes actituds poètiques clàssiques, no? L'autocomplaença, la tristor, l'egoisme, bàsicament. Jo crec que Estellés capta molt bé en això, en aquest l'Hotel París, testimoni d'Horaci i el monòleg, la dimensió dramàtica és superimportant i en quina veu està parlant el narrador i què vol aconseguir el narrador. Però jo torno a dir que el que ens està ensenyant Estellés aquí, una lliçó que va aprendre de Hamlet, no? És no fiar-se de la narrativa. Sempre has de qüestionar. Podem creure 90% del que diu un narrador, però hi ha un 10% que has d'anar en compte. I jo vaig al·lucinar, no? Quan vaig començar a estudiar Hamlet, perquè en el col·legi ens havien ensenyat de cara a la tradició de la tragèdia i la investigació psicològica de Hamlet, no? I quan vaig veure que això havia canviat en els crítics d'aquest segle i començaven a mirar d'una forma molt més sociològica l'obra de Shakespeare, jo començava a al·lucinar perquè pensava, és bàsicament el que ha vist Estellés 50 anys abans dels crítics anglesos, no? Possiblement perquè això de dilatar i delatar és evident en català, però ja no és vigent en anglès. Delate, en l'època de Shakespeare, significava sí denunciar, però en l'inglès modern s'ha perdut això. I
retrobar això una altra vegada a tota aquesta és genial. Jo crec que la meva apreciació ha anat canviant. És un text, tots aquests 3 textos són, cada vegada que hi torne trobo més profunditat, no? Més coses que m'estimulen un poc més la curiositat. No havia vist això. Pensava que era solament una denúncia del sistema social, no? D'aquest mueble, una casa de cites, no? I no, veus que té més que veure amb formes de narrar, coses crucials, no? Ampliar el significat i la rellevància de les obres. No sé si, Irene, tu vols afegir alguna cosa? He contestat bé. Sí? Hola, hola Dominic. Encantat finalment de trobar-te en persona. En realitat, tot el cicle he parlat d'estellers fora de casa. Com a valencians o no, estem molt acostumats perdoneu pel terme, a flipar quan una persona de l'Índia o d'Anglaterra o d'on siga fora del nostre país coneix estellers, admira estellers, en parla, li fa gràcia o fins i tot en fa un rap. Jo he tingut la sort durant 5 anys d'ensenyar estellers a Itàlia i m'agradaria saber, sobretot, com és la pregunta d'abans també estava relacionada, no? Quin és no l'impacte, sinó la percepció. Com percep l'alumnat, en el teu cas, de Cambridge, o segur, has ensenyat en altres llocs també, no sé si també estellers. Jo he sigut profe de llengua d'alguns dels teus estudiants de literatura, he tingut la sort, però m'agradaria saber o conèixer el teu punt de vista sobre la percepció d'estellers davant no sé, jo puc parlar d'un suec o d'una finlandesa, de quebequesa, etc. I crec que Pau també té alguna idea de com ho perceben. Però el teu punt de vista. Sí, no, és realment enriquidor ensenyar l'estelers amb els nostres alumnes. Normalment és amb la gent de quart any, ja porten 2 anys dominant el català, que parlen fantàsticament, sobretot després de passar un any en algun indret dels països catalans. És realment revelador perquè el que estudiem també és la sociolingüística valenciana. I en una classe, això era durant la pandèmia, no? El que jo gaste per ensenyar la sociolingüística valenciana són els spots publicitaris d'alguns partits polítics, no? El senyor Bauzá, per exemple, president o expresident de les Illes Balears, quan deia en la televisión que nosotros no vamos a hablar nunca más del catalán, vamos a hablar solamente del mallorquín, menorquín, i després començava a preocupar-se perquè se li havia oblidat les altres. Aleshores diu Vicenco i formenterense. I clar, els nostres estudiants que coneixen la unitat de la llengua catalana al·lucinen, no? Però com pot dir això? O com pot dir aquest senyor de Vox o del Partit Popular que això? Dic, el que passa, però són imbècils, això no se pot dir. I després passem a Estellers i Fuster i comprenen de seguida el context. I un alumne me va dir, però això és la cultura i la incultura de València, no? Del País Valencià. Exacte. No? Si vol donar la imatge completa de lo que és viure al País Valencià, és això, una cultura tremenda. No? Un crític com Fuster, un poeta com l'Estellers, i després sociolingüística
I cadascú d'aquests senyors té un màster en filologia, evidentment, perquè saben més que jo, el tema de sociolingüística. Però això per mi me va donar un sentiment de que havia donat una com se diu això, un snapshot, fotograma verídic del País Valencià, que és terra de les meravilles precisament per a aquestes contradiccions. Però no vull deprimir-me, no? No. Sí, moltes gràcies per la teva conferència. Jo volguera tornar al tema de Hamlet. Tenia la curiositat, desconec la data de testimoni d'Horaci, però volguera saber si Estellés coneixia l'obra de Jean Cot, Shakespeare, el nostre contemporani, perquè en aquesta obra també es feia referència a la idea de Dinamarca, Elsinor, com un lloc de vigilància, un estat autoritari, quan Jean Cot feia referència a Polònia sota el sistema soviètic. I per a molts autors ha sigut un poc revelador la idea de com fer Shakespeare contemporani que va proposar Jean Cot en aquell moment. No sé si el senyor ell el va conèixer, el va llegir, si tens alguna referència o alguna cosa. No el conec. No he sentit la primera part. No pots dir, és que no t'has sentit bé. No era una pregunta, veritat. Sí, no, era tota la pregunta ja. Simplement volia saber si, com has contestat, que si Estellés va llegir o va conèixer l'autor Jean Cot, que va escriure aquell treball Shakespeare Contemporary a finals dels 50 que es va traduir a l'anglès, que va influir a Peter Brook i altres. No t'ho podria dir, ignorant. No, jo crec que no, crec. No crec que no ha vist cap referència mai. Gràcies. Doncs un aplaudiment a Dominic per... Bé, moltes gràcies i octubre, novembre i desembre seguim el cicle, d'acord? Gràcies.